Una de les opcions que tenim per instal·lar recs automàtics en terrasses petites o fins i tot en horts urbans és aquesta que us presentem. És un kit amb una caixa on hi ve tot el que seria necessari per instal·lar un reg automàtic i poder-nos oblidar definitivament de regar cada dia. En aquesta caixa hi tenim diversos elements que són molt senzills de col·locar. Per un costat necessitem, òbviament, l'escomesa de l'aigua, una aixeta, i tenim, primer hi posarem un programa automàtic amb el qual podrem regular la freqüència de reg, l'estona i l'hora a la que volem regar. Seguit del programa d'aquest, instal·lem un tros de mànega i després hi posem un regulador de pressió perquè funcioni tot correctament i no surtin disparats els goters. Seguit d'aquest reductor de pressió, aquí veiem tots els elements que són necessaris. Seguit del reductor de pressió, que seria aquest d'aquí, instal·lem el tub que recorrerà tot el perímetre de la terrassa. És aquest tub d'aquí, del qual en tenim 15 metres, que poden ser del tot suficients per la terrassa. D'aquest tub hi connectarem mitjançant aquestes peces més petites, que són els connectors, abastirem els testos en aquest tub més petit d'un diàmetre de 4 mil·límetres, que amb aquest unirem el tub més gros, que té un diàmetre de 16 mil·límetres, fins als testos. Al final tallarem a la mida adequada, el tub gros recorrerà el perímetre de la terrassa per terra i amb aquest unirem aquest tub gros fins al substrat de la jardinera. Tallarem a la mida adequada, posarem un goter a la punta i una petita estaca que enfonsarem al substrat i d'aquesta manera se sosté el goter. Això ho fem amb totes les plantes i al final del tub hi posem un tap. Amb això evitem que les plantes s'assequin, sobretot a l'estiu. A les terrasses hi fa molt de sol i molt de vent i les plantes sovint s'assequen. Amb això perden vigorositat i són menys sanes i es fan més lletges. Amb això i l'adob adequat, sobretot a l'estiu, aconseguirem que tant els horts com les plantes de tot el jardí es vegin ufanoses. Sobretot els horts urbans, que l'experiència ens diu que amb el poc substrat que tenen necessiten regar-se fins i tot 2 i 3 vegades cada dia, sobretot a l'estiu. I amb això ens serà molt fàcil. Només canviant la programació podem adaptar-ho tant des de l'hivern, que regarem potser un cop per setmana, fins a l'estiu, que regarem això 2 o 3 vegades a l'estiu, cada dia.